17 persones aturades han trobat una oportunitat laboral amb el pla d'ocupació centrat en la rehabilitació dels edificis municipals. Aquestes es formen, agafen experiència i mantenen en bones condicions els equipaments. El Dolors Granés és una de les escoles que ha rebut amb els braços oberts la feina d'aquests 17 membres del pla d'ocupació. Aquí al Granés, durant tot aquest estiu, estan fent un seguit d'obres de millora de l'escola. Potser la que es veu més, però no la més important, és la pintura de tota l'escola. De moment han fet la part interior, totes les aules, tots els passadissos, estem acabant-ho, totes les portes, marcs, armaris de l'escola. També més endavant vindrà la part exterior, que de fet són potser el tipus d'obres que més es veuen. Les hores de feina dels treballadors han servit per reparar la coberta infantil, arreglar esglaons, col·locar noves portes, solucionar les humitats, instal·lar una nova banyera infantil, col·locar 17 fluorescents, fer un repàs a les cisternes o donar una bona capa de pintura, entre d'altres coses. Per exemple, així és com eren fins ara les parets i els armaris del centre. Després de passar per la mà dels treballadors, el resultat és aquest. Una setmana abans que comencessin les classes, aquest era l'aspecte que tenien les aules. Un grapat de mobles i molt moviment de pinzells, escales, eines i treballadors. Ara bé, aquest curs els alumnes han pogut estrenar amb il·lusió uns bons espais nous a Trinca. El Pla Marcell continua amb les seves obres sota termini, però Can Manent haurà d'esperar per tenir una cara nova.